Temps era temps quan els ocells tenien dents. Hi havia una princesa que s'havia fet famosa per haver dormit 100 anys. Fins que un príncep la va despertar amb un petó. Tothom la coneixia que la veia dormint. Després d'haver dormit tant, la vella ja no podia agafar el son i els ulls ja no se li tancaven mai. Tothom la va començar a anomenar vella experta. Al començament li agradava molt estar tan espavilada perquè podia fer tot allò que no podia fer quan estava dormida. Però el problema el tenia durant la nit perquè tothom dormia i ella s'avorria. Despertava el príncep dient-li: "Desperta, marmota, he pensat que podríem ballar una jota." "Ballar ara? Però si són les 3 de la matinada, molestarem a tota la mainada." "Un altre dia a mitjanit, aixeca't, dormi l'Eva. He pensat que podríem fer un vestit de xocolata." "Anar a la cuina ara, però si és negra nit i amb les olles farem xivarri i despertarem tot el barri." Així va anar passant el temps i la vella va notar que cada vegada anava més cansada i que jo de no aclucar el ull no era una bona pensada. Quan cosia estava tan despistada que s'acabava enrotllant tota ella amb els fils de llar. El bany es rentava les dents amb la pinta i es pintava amb el raspall de dents. Quan era a taula li costava tant aguantar el cap que li caia damunt del plat espaguetis i després el príncep passava molta estona llevant-li fideus dels cabells. Ja no podia seguir així i calia trobar una solució per poder dormir. La primera en arribar va ser la doctora Xarop. "Veia desperta, estimada, per què no dormiu d'una vegada?" "Ai, mare, no ho sé pas. Sóc un cas com un cabàs. Sabeu d'alguna solució que m'ajudi a dormir com un nadó?" La doctora va recomanar-li unes miraculoses pastilles. N'havia de prendre 3 al dia. Les va prendre durant un mes, però els seus ulls serien igual desperts. El segon va ser el doctor Aixipunxa, que la va recomanar punxar-se en el dit, en el colze o on volgués abans de ficar-se al llit. La vella, passat un mes, seguia igual que sempre. El tercer va ser el doctor Trautelmoc, que li va recomanar que el millor eren els banys d'aigua calenta amb herbes relaxants cada 2 hores. Així ho va fer, però seguia desperta i arrugada com una pansa. Finalment hi van anar els nens i nenes per tractar el seu mal. Van demanar al príncep per veure la vella. Cada nen portava un llibre sota el braç i en arribar al llit de la princesa durant un mes seguit li van llegir un fragment i li van fer un petó de bona nit, com els havien ensenyat a casa. La princesa estava tan relaxada que es va acabar dormint com un xoc. Aquella vegada no va dormir 100 anys, sinó que només dormia les nits. A poc va anar recuperant les forces i podia fer tot allò que li agradava. Això sí, abans d'anar al llit necessitava la seva medicina per dormir com un nadó, ni més ni menys que un conte i un petó.